la corona un letrero. La Virgen del Pilar lleva en la corona. De color y después farem l'alfombra. Molt bé, molt bé. Com va l'obra de la Virgen? Bé? Fa molts anys que la feu ja. Ai, molt. Cada any la feu, no? I tots els anys fiqueu la mateixa o aneu canviant? No, la Virgen, la mateixa. Bueno, ja, però vull dir, lo manto. Lo manto y suelo diferent cada any. Molt bé. No, 40 no es pot fer. Jo fa que he viscut així 39 anys. 40 no. Sí. 35, uns 35 o 33 anys. Perquè fa 39. El que passa és que no me la va firmar en la fetge. Que no podría.